Començarem amb una lectura que tindrà diverses parts. Primer de tot, ara que són les 6 en punt, volia donar-vos la benvinguda a casa vostra. Benvinguts a casa vostra perquè certament cadascú estem confinats, cadascú a la seva, a la de tots, en una mena de, conxorxa de confinació, però que ens permet, gràcies a les noves tecnologies, que ja no són tan noves, fer aquesta mena de connexions. Em fa molt de goig poder fer avui la lectura d'un text inèdit que només he llegit una vegada a Terrassa gràcies a la revista Paper de Vidre, que és una revista que us recomano, digital, que se'n va fer ressò i que va acollir aquest text. El text que us llegiré és l'últim text que vaig escriure sobre el Llullo en vida seva, després de la publicació del Quiet i abans de la seva mort el juliol del 2009. Per fer-ho, i abans de fer-ho, em faré unes quantes dedicatòries i després, quan acabi de llegir, intentaré llegir per aquí sota aquestes coses que veig que van sortint per fer el que fem en una presentació o en un club de lectura, que és socialitzar-nos sense aquesta distància social que ara tenim i comentar el que bonament em digueu o les preguntes que feu, si és que en feu. Jo trobo que si els cantants fan aquesta mena d'Instagram Live cada dia, si els poetes reciten, els escriptors que parlem en prosa, com és el meu cas, també podem fer-ho i per això m'hi he decidit. Jo voldria començar dedicant aquesta lectura en primer lloc a tots els veïns d'Horta, comencem per els de casa, per els més propers, i concretament els del Foment Hortenc, els amics del Foment Hortenc, que van ser els primers que van veure córrer el Llullo amb aquesta felicitació de Nadal de l'any 2006. Això va ser l'inici, abans d'escriure el Quiet, d'aquestes corredisses del Llullo. Va per tots els hortencs i totes les hortenques, doncs, i per la gent del Foment en especial. En segon lloc, òbviament, voldria dedicar-ho a tot el sector del llibre, a tota la gent que estimem la literatura i aquest suport en el qual van, que són els llibres, perquè Quiet, des del 2008, gràcies a l'editorial Empúries, és un llibre traduït a diverses llengües, però us he portat, no s'apreciarà molt a la distància, un exemplar que és absolutament únic, així molt blanc, que és un exemplar del Quiet, i és el prototip, el primer que vam tenir per veure com ens en podíem sortir a l'hora de fer que el Llullo corrés. En aquest prototip, en l'època que era editora d'Empúries l'Eugènia Broggi i el Bernat Puigtovella, el que hi va haver va ser un intent de posar pàgina de foto, paper fotogràfic, però quedava molt estrany, perquè aquest era groc, l'altre era més blanc, i al final aquest prototip és una peça única i per això us l'he ensenyada. Per tant, vull dedicar aquesta lectura també a tot el sector del llibre davant d'un Sant Jordi tan incert com el que tenim. En tercer lloc, ho vull dedicar també a la gent del teatre i a la gent de la faràndula, els quals ens estimem, ens abracem i ens apreciem molt i tenim molt poca distància social. A la gent, concretament, al Joan, a l'Òscar, al Roger i a la Judit, que gràcies a l'equip artístic de Quiets, que va estar en escena fins fa ben poc i que tornarà a la tardor, ara tots ells, com sabeu, han d'estar molt i molt aturats. I en quart lloc, i darrer, el fonament d'aquesta lectura és dedicar-ho als éssers més vulnerables, als éssers com els que van a la Fundació Nexe. Des de ja fa molts anys es mouen pels Quiets, la Fundació Nexe és on va anar el Llullo, segur que molts de vosaltres que ara us esteu connectant teniu constància de Nexe o el coneixeu. Aquesta és la girafa blava meravellosa que és el seu emblema, que és un conte de la Cécile de Vichy, la seva fundadora, i aquesta lectura ja estava pensada per ser dedicada a tots els nens amb pluridiscapacitat, perquè aquests dies hi pensem molt. Òbviament, pensem que si estiguéssim amb el Llullo aquí a casa, aquest confinament tindríem l'ai al cor encara més del que ja el tenim, no? Però bé, va per tots ells, però encara més va
perquè aquest divendres, lamentablement, el Covid es va endur en Carlos Dimant, el company de vida de la Cecil, i per tant va per tu això, Carlos. Abans de començar, doncs, ja sense més dilació la lectura, i per rebaixar aquesta emotivitat, el que us vull és presentar el protagonista del relat que us llegiré, que no és cap altre que el Llullo, però us el vull presentar en la seva situació del moment, perquè us situeu, Aquest Llullo fent l'indi, diguem, és el Llullo anexa per Carnaval, perquè anexa sempre s'han fet totes les festes i, escolta, amb molta canya. És la vegada que l'he vist més en el seu paper, el Llullo, fent l'indi, i per tant us l'heu d'imaginar així, perquè aquesta era la seva edat, quan va passar el que se situa en el relat que us llegiré, inèdit, que podeu trobar gràcies a paper de vidre, com us deia, però que no ha sortit publicat en paper mai enlloc. Es diu Relat, relat, i fa així. Les úniques reunions que m'agraden són les imprevistes. Quan em convoquen a una reunió formal, faig els possibles per escapar-me'n o per trobar una altra manera de resoldre la situació que la provoca. És clar que la finta no sempre és possible i ara mateix estic reunit amb 4 de les professionals que s'encarreguen de l'educació especial del nostre fill molt especial per comentar l'informe pedagògic ultra especialitzat del curs. Poca broma. Què? Com s'ha portat el Llullo? Els engalto, en el mateix to que faria servir a la reunió de curs de la seva germana gran, que a mi també em semblaria molt especial si no fos que tothom ha acordat que és una nena la mar de normal. Passarà de curs o haurà de repetir el Llullo? Una pregunta que probablement no faria a l'escola dita normal, potser perquè la repetició de curs és una possibilitat plausible en el cas de sa germana i no pas un vehicle trencaglassos, com aquí. És un sol de nen, assegura la tutora, però no es desfarà tan fàcilment de nosaltres perquè l'any que ve el tornarem a tenir. Així sou vosaltres les que repetireu, li dic jo. No voldria pas cap taca a l'expedient acadèmic del Llullo. Riem. No falla mai. Actuar com si el Lluís, en comptes de patir una dràstica paràlisi cerebral, fos el clàssic alumne entremaliat, ens diverteix d'una manera irresistible. La Mercè, que és mestra i ara mateix deu sentir-se estranya fent de mare, fa veure que em renya. Sort que no em toquen pares com tu a les meves reunions amb els de P3. És que la teva és una escola normal, m'hi torno, i aquesta és especial, que no has vist el rètol de l'entrada. Més rialles nervioses. Un cop desactivats els primers silencis, la reunió pren el rumb previst. Ens passem l'informe pedagògic imprès i l'anem comentant. Enguany, el Llullo va a l'aula de les fades i tot rutlla relativament bé. Vivim una època tranquil·la i les crisis epilèptiques es mantenen controlades, de manera que el protocol d'àrees, objectius, metodologia i avaluació flueix com en qualsevol reunió escolar no especial. L'informe és una mica tècnic. Amb els anys m'he acostumat a sentir parlar del treball vestibular, els objectes mediadors, els seguiments visuals, els missatges anticipadors o la pilota Bobat. Les primeres sorpreses arriben a l'hora de definir els jocs de taula. Això ho fem en petit grup, ens informa la tutora, asseguts a la màrfega. Com que ha aixecat els ulls a l'informe, de sobte el seu llenguatge es torna més vivaç i espontani. Ens explica quines posicions utilitza per fer els jocs de falda amb el Llullo i ens descriu les 3 cançons que treballen a l'aula de les fades. Aquest curs fem l'escrabat bum-bum, si la barqueta es tomba i l'arri-arri tatanet. Em retinc de taralejar la tercera, que era la preferida de sa germana gran, fa només 10 anys, quan l'adolescència no figurava ni en el seu full de ruta. I al Llullo, em diu, li agrada especialment si la barqueta es tomba. Ah, sí, diu sa mare, mig rient. Estem en aquella fase de la reunió en la qual tothom es relaxa. El temps passa volant i la trobada es pot allargar més que un partit de tenis sobre terra batuda. I en què ho noteu? Demano. La tutora ho té claríssim.
La tutora diu: el moviment vestibular dreta-esquerra que acompanya la banda sonora de la barqueta li encanta. Amb l'escarabat bum-bum tendeix a tancar els ulls, però amb la barqueta es manté despert durant tota l'activitat. I amb l'arri-arri m'hi interesso. També li agrada l'arri-arri, però no tant. De vegades aguanta el cap uns segons, però de seguida el deixa caure i llavors tanca els ulls i desconnecta. Desconnecta? Ah. La Sé i jo ens mirem. Reconec que em fascina aquesta sobtada preferència estètica del nostre fill. Fins ara m'acontentava amb el seu interès evident pel heavy metal, inversament proporcional al que mostra per Vivaldi, però ho atribuïem a les vibracions que la bateria dels AC/DC provocaven sobre el seu fràgil cos. A partir d'ara hauré d'afegir a la seva discografia la barqueta aquesta que es tomba. Cada cop, assegura la tutora, que cantem la barqueta, el seu cos es relaxa i es deixa portar pels moviments. I riu, afegeix l'educadora. Com que riu? Dic jo. Però si a casa no riu ni que el pessigollegem amb una ploma d'estruç. Doncs amb la barqueta riu, em confirma la tutora. A nosaltres no ens cal ni la barqueta per riure. Ara mateix, aquesta sala de reunions sembla un teatre en dia de comèdia. L'ambient està saturat de bones vibracions. Potser per això em deixo envair per una recança. No té cap sentit, però ara em dol que no li agradi l'arri-arri. Quan arribi a casa ho provaré, els asseguro. El faré pujar a la barqueta i al tatanet, a veure què. Una altra cosa que li agrada molt, em diuen, són els contes vivenciats, però això ja depèn del dia. Si el senyor no s'adorm, diu l'educadora, i veig que fixa els ulls al text de l'informe, està molt atent, fa seguiments visuals horitzontals amb un estímul molt contrastat i accepta l'activitat amb molt d'interès. Em fascina aquest llenguatge tècnic. En general no m'agrada gens la vèrbola vellutada de psicòlegs o pedagogs, però aplicada al llullo em resulta atractiva, com llegir les instruccions d'ús d'un plàtan. Doncs això que dius dels seguiments visuals horitzontals a casa no aventuro. I mira que a sa germana li passa coses per davant dels morros, La Mercè no ho formula en veu alta, perquè és més discreta que jo, però estic convençut que pensa el mateix. Aquest noi reserva el millor del seu caràcter per quedar bé a l'escola i després a casa no fot ni brot. La veritat és que aquest curs hem notat una lleu millora, ens assegura la tutora. Lleu, però perceptible. Perceptible. Sobretot amb la barqueta es tomba, afegeix l'educadora. I dalt-hi amb la barqueta. Ja em començo a marejar i tot. Mentre la Sé els explica alguns dels jocs nous que li hem posat a la safata del pla vertical, jo desconnecto i començo a fer plans per la tarda. Tan aviat com arribem a casa, la rebassaré dels amorosos braços de la seva cangur, me'l fotré a la falda i el sotmetré a una sessió intensiva d'arri-arri tatanet fins que deixi de voler ser mariner. Sempre evitem els joguets lluminosos, sento que diu la Sé quan torno del meu somieig hípic, perquè els reflexos massa intensos li poden provocar més crisis epilèptiques. Està clar que li agrada molt més la música, conclou l'educadora. Li va millor, sí. Tot i així, amb els colors vius també fa algun seguiment. Això dels seguiments, a mi, sempre em fa pensar en l'espionatge. El que no li va bé són els flaixos. Això no, res de fama. Mentre ens petonegem educadament, no em puc treure del cap la sonsònia de l'arri-arri tatanet, sortint d'annexa. I un quart d'hora més tard aparquem a la plaça de minusvàlids que tenim dibuixada just davant de casa, tot a ritme de tatanet. La meva vida és un hipòdrom quan sento la Carla. «Hola, papa!» crida des de la seva habitació. Voldria anar de cara a la barraca, però m'he de retenir, perquè el llullo està en remull. Mentre la cangur l'acaba de banyar, xerrem d'això i d'allò al pis de baix, miro el correu electrònic, fullejo el diari i obro la nevera per veure què els farem avui de sopar.
En realitat, tot és fer temps, fins que el llullo estigui a punt. Que és l'únic que m'interessa, a punt per a la inspecció tècnica a què el penso sotmetre. Quan finalment surten de l'ascensor, el trec de la cadira de rodes i ens instal·lem a la butaca. Vine aquí tu, gamberro! L'encavalco a la meva cuixa dreta i només l'agafo de les mans. El cap li penja a esquerra i dreta mentre practiquem l'arri-arri tatanet, en una equinoteràpia d'estar per casa que no sembla fer-li ni fred ni calor. Ho provo a tots els ritmes. Pas, trot, galop i estampida. Amb l'estampida sembla dibuixar mitja rialla, però també podria ser un rictus de pànic davant les sacsejades que li clavo. Mentre dura la cavalcada, la Carla imita el so dels cavalls i la Mercè s'hi afegeix. I la barqueta, diu la C, com per rescatar-lo dels indis. És que no me la sé. Sa mare em pren el lloc i comença a bressolar-lo amb la barqueta. Moviments vestibulars, que dirien a l'escola. La veritat és que el llullo fa la mateixa cara que abans, però una de les vegades que la barqueta es tomba, la Carla decideix que son germà ha somrigut i que li agrada. La barqueta li agrada més, papa, proclama complaguda. Vols dir? Durant 3/4 d'hora, la butaca del menjador esdevé el centre de l'univers. Davant d'un jurat rotatori molt exigent, el llullo fa una sessió completa d'una nova modalitat de triatló que consisteix en arrossegar-se com un escarabat, bum, bum, pujar a cavall, arri-arri, i navegar en barca per uns ràpids. Sa germana ha relat amb entusiasme les presumptes reaccions del llullo, però aviat ens el contagia, i tots comencem a verbalitzar alegrement el que veiem. Sense adonar-me'n gaire, jo mateix començo a descobrir petits canvis en la seva expressió invariablement invariable. Encara més, em descobreixo atorgant-los un sentit concret i no cap altre. Potser sí que al capdavall la barqueta li agrada més, em sento dir. Però tu has vist com riu, papa? Em demana la Carla. Potser ningú no trobaria elements objectius per afirmar-ho, però ara mateix em sembla evident que aquesta lleu contracció de galtes que deixa visibles els seus 2 clotets és un somriure. I naturalment no em costa gens d'interpretar el seu somriure com un senyal clar d'aprovació. Està clar que a la barqueta li encanta, em sento dir, al final, admetent i convençut de la meva perícia desxifradora. Un dels records més antics que tinc és una facècia clàssica que em feia la meva àvia Paula. Assegut a la seva falda, m'agafava el palmell de la mà i m'hi passava un dit pessigollet mentre deixava anar un ralet, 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 pica, pica, dineret. Sempre acabava amb una sèrie de copets a la mà. Ara sóc jo qui agafo la mà del llullo, li recorro el palmell amb l'índex i abans de clavar-li la sèrie final de copets, li dic: relat, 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 mira, mira què m'has dat. Veig que s'hi fixa, interessat, i que em somriu. Més encara, diria que no només ha somrigut, diria que ha rigut. Sí, ha rigut a cor que vols, que es partia la caixa. N'estic convençut. El llullo riu quan juga a la barqueta. A ell li agrada i a mi m'agradarà explicar-ho. Bé, aquesta ha estat la lectura. Això de llegir davant d'un telèfon mòbil és una experiència certament curiosa, com a mínim curiosa. Us recordo el protagonista d'aquest conte, que el teniu aquí. El teniu aquí, en la seva situació. I ara, en fi, us llegiré 4 coses o saludarem aquí Marta Guàrdia Bravo, Mireia Pablo, molt bé, bravo, bravo, molt bé. Això deuen ser com els aplaudiments. Ah, molt bé, veus? Molt bé. Doncs,
Colla Valls, què tal? Molt bé. Si algú té alguna pregunta, no sé jo si cal... si Emili Rosales, senyor editor, molt bé. Doncs escolteu, com podeu veure, els escriptors podem fer aquesta mena de coses fins i tot en confinament. Escriure és estar bastant confinat i en realitat el que ens agrada és que ens llegiu. Nexa Fundació! Nexa Fundació! Salutacions a tots els que ens heu seguit. Com que és molt difícil establir aquí un diàleg amb aquests missatges que surten per aquí sota, em limitaré, abans d'acomiadar aquesta connexió, podríem dir, em limitaré a agrair-vos la vostra atenció i a recordar-vos tots les dedicatòries que he volgut específicament dedicar la lectura d'avui. En primer lloc, a tota la gent d'Horta, i especialment la gent del foment hortenc, que vau ser els primers que el vau veure córrer. En segon lloc, a tot el sector del llibre, en concret a l'editorial Empúries, naturalment, que va editar El Quiet, amb aquest llibre que us he mostrat, que és únic i que davant d'aquest Sant Jordi tan incert necessitem tot el suport del món. En tercer lloc, a tota la gent del món del teatre, que també està amb aquesta situació tan dura. I, finalment, i sobretot, als quiets, a les famílies dels quiets, a les girafes blaves de la nostra societat, aquests éssers tan sumament vulnerables que sempre sembla que són el furgó de cua, però són essencials. Són gent que ens fa entendre i ens fa veure quines són les coses essencials de la vida. I aquests dies ho estem notant molt, no? I en especial, ja ho sabeu, gent de Nexa, amb aquest dolor que sentim per la pèrdua del Carlos Diman, tan recent, a qui tant estimem, i a qui recordarem sempre. I el recordarem sempre amb un somriure, tal com ens veu ensenyar a nosaltres a recordar el Llolló. Us deixo amb el Llolló, fent l'índio, llegiu molt, penseu, quedeu-vos a casa, confineu-vos el que convingui i després sortim a menjar-nos el món per fer-lo d'una altra manera. Menjar-nos-el, però d'una altra manera. Moltes gràcies per ser-hi. Bueno, ja està. Això encara havia quedat així.